Soc el Borja Antela i avui vinc per presentar-vos aquesta assignatura Centre i Perifèria al món antic. Es tracta, pel títol, d'una matèria, jo considero que és força oberta, força conceptual, i en aquest sentit he pensat que potser cal una sèrie d'explicacions prèvies. És per això que hauríem de pensar en un primer moment què entenem per centre. El centre no és un concepte geogràfic, és més bé un concepte en relació amb una distribució de coordenades. En aquest sentit, establim el centre sempre en relació amb altres punts de referència. Pel que a nosaltres ens interessa, aquests punts de referència són les perifèries, allò que estan en els marges. Aquestes perifèries, per això, resulten també una mena d'extrem, moltes vegades dins fins i tot del marc de coordenades, dins del que podríem anomenar pel món antic, dins de les fronteres, a les fronteres mateixes o després de les fronteres, com dic, una sèrie de coordenades, de referència, que no només indiquen punts en un mapa, sinó sobretot punts de relació. I és d'això del que parlarem avui, de relacions entre els pobles en el món antic. Jo encara diria una mica més, i és que parlarem de conceptes de relació. En aquest sentit, quan s'estableix un sistema d'interacció centre-dependència, centre-perifèria, es considera que al centre s'estableix una mena d'autoritat o de perspectiva privilegiada. Podríem dir, fins i tot, que en el centre hi som nosaltres o els que ens expliquen la història de l'antiguitat, els propis antics, uns antics molt concrets, com veurem, i a les perifèries, per tant, s'estableixen els altres, aquells que no són nosaltres i, per tant, que són diferents. És per això que la relació entre centre i perifèria és també una relació d'alteritat i una relació de diferència. En aquest sentit, podríem fins i tot gradar la distància entre la perifèria i el centre i afegir que quan més distant està un poble o un lloc del suposat centre hi ha una diferència d'identitat més grossa. És a dir, que la gent que viu a províncies, per exemple, a l'Imperi Romà, és diferent de la gent de Roma, però no ho és tant com la gent que viu fora dels marges del món romà, que encara és molt més diferent. I fins i tot aquesta gradació es podria ampliar en els marges del món conegut, per exemple, de manera que és en la incertesa dels límits, ja no del món romà, sinó del món mediterrani o del món antic, que sorgeixen tots els mites en relació amb els monstres, amb la foscor, amb allò que és desconegut. Una mena de cor de les tiniebles de l'antiguitat. Per tant, aquestes diferències d'identitat són construccions d'aquesta alteritat que penso que és allò més interessant de la nostra matèria. Parlant d'aquesta relació entre centre i perifèria, per tant, us proposo partir de tres activitats. En la primera d'elles focalitzarem l'anàlisi, el nostre estudi, la nostra revisió en relació amb els discursos de descripció dels pobles perifèrics. Per la meva pròpia idiosincràsia em resulta interès als pobles atlàntics, però també podríem parlar dels pobles de l'Índia i de com els grecs i els romans, que són en el fons els que ocupen aquest centre, un centre que no és geogràfic sinó que és geopolític, descriuen aquests pobles i les seves diferències en relació amb els seus models. És interessant en aquest sentit les diferències en l'alimentació, una cosa que sobta i que a dia d'avui potser la diferència culinària està vista com un valor i en el món antic està vist com un greuge. Això ens dedicarà a la primera activitat. A la segona activitat revisarem el concepte de viatge i, per tant, el viatge cap a la perifèria, cap a més enllà de la frontera, per exemple, la frontera, diguéssim, física més maca, per dir-ho d'alguna manera, del món antic, que és el mur d'Adrià, i revisarem aquest viatge ja no com una realitat, perquè això es pot veure en altres matèries, sinó com una ficció. És a dir, ens focalitzarem en la paradoxografia, que és aquesta
gènere literari que a l'antiguitat es dedica a parlar de mons gairebé impossibles. Un exemple model podrien ser els viatges de Gulliver o el baró Munchausen. Doncs els antics tenen molts d'aquests viatges i, de fet, moltes vegades protagonitzats per personatges ben coneguts, Sertori, Alexandre, que duen a terme exploracions de mons impossibles. I això ens dona unes referències, novament, d'aquest marc de dependència, de construcció d'alteritat i d'interacció centre-perifèria. Per últim, m'agradaria plantejar posar en qüestió la teoria món, el model d'estudi centre-perifèria que es va desenvolupar no fa molts anys encara, però que a dia d'avui està molt discutit. La intenció no és validar-ho, ni tampoc rebutjar-ho, sinó simplement analitzar els seus pressupostos i veure de quina manera ens pot ser útil per entendre aquest marc complex que, com us dic, intentarem plantejar en la mesura del possible. Per tant, els objectius definitius són entendre la complexitat de la construcció de la barbàrie, entendre la interacció de les identitats i aquesta qüestió de l'alteritat, que trobo que l'antiguitat és fonamental, i, per últim, jo diria entendre'ns a nosaltres. Entendre'ns per la diferència i per la similitud. Ens assimilem als grecs i als romans, però no ens assimilem a uns altres. Doncs per què? O per què no? És una proposta, com us dic, jo crec que per mi molt engrescadora i us espero a l'aula.